Uf, gent, avui venim a parlar dels giratemps. Esteu preparats? Perquè la cosa té tela. Hola a tots i a totes, benvinguts a un nou vídeo de Harry Potter en català. Abans de començar, aquest és el primer vídeo de l'any, així que espero que hagueu passat un feliç any nou, unes bones festes de Nadal i ja és el tercer any que estic per aquí. Llavors, primer vídeo de la temporada. Espero que us agradi, que us ho passeu bé i que doncs, podem tenir molts més vídeos i moltes més celebracions. Ui, els giratemps són un dels errors més grans que hi ha a la saga de Harry Potter i un dels temes més controversials que existeixen des de que es va publicar el tercer llibre de la saga de Harry Potter. A veure, els giratemps bàsicament serveixen per viatjar en el temps. Llavors, això, el drama i el dilema que ha causat és que si jo puc anar enrere en el temps i puc canviar algunes de les coses que van passar, com quedarà la trama i l'argument de les següents pel·lícules que vinguin? Perquè si jo puc canviar-lo del passat, no té cap mena de sentit que hi hagi més problemes, no? O sigui, podríem haver viatjat al passat, matar en Voldemort i res de la història d'en Harry Potter hauria passat. Cap de les morts que ens trobem a Harry Potter passarien tampoc. Llavors, causa doncs, aquesta pregunta i aquest dubte de per què els giratemps estan tan mal fets. A veure, la J.K. Rowling ha explicat en diverses ocasions que els viatges en el temps són limitats i les persones que abusen dels giratemps i d'aquests viatges acaben tinguent vides desastroses i ultra catastròfiques. Jugar amb el temps és molt perillós. Tenim l'exemple d'una bruixa que va viatjar al passat, va viatjar 5 segles enrere i el que li va passar és que, degut a un error, es va quedar atrapada allà 5 dies i quan va tornar, doncs, el seu cos havia envellit també 5 segles, va acabar morint, però és que a part d'això, el que va passar és que va haver-hi un destemps en el temps real. Després es van trobar que hi havia dies de 48 hores i dies que només eren 4 hores. Això al Ministeri de Màgia doncs, els va causar un problema supergros a l'hora de poder-ho justificar. I a partir de llavors doncs, es van començar a crear unes normes i unes lleis molt dures per poder posseir i fer servir un giratemps. Algunes de les lleis dels viatges en el temps són les següents. N'hi ha 3 que sempre són així. La primera és que el teu cos envelleix doncs, al mateix temps que hagis viatjat al passat. Si has viatjat una hora al passat, el teu cos envellirà una hora. O com l'exemple que us he donat abans, que aquesta senyora va viatjar 5 segles i quan va tornar, el seu cos havia envellit 5 segles també. La segona idea és que les vides de les persones amb les quals et creuis en el passat poden canviar. I la tercera i última és que si viatges més de 5 hores al passat, doncs el temps es pot veure afectat, que és el que li va passar a aquesta senyora, que es va quedar atrapada durant 5 dies i després va haver-hi tot aquest garbuix amb el temps actual. El Ministeri de Màgia va decidir que els giratemps només es donarien a persones que realment ho necessitessin o persones realment ho necessitessin justificadament, val? O estudiants extremadament brillants, per exemple l'Hermione, perquè volien doncs, que desenvolupés totes les qualitats i que fos doncs, encara millor del que era, perquè tenia molt de potencial. Llavors la McGonagall li va donar el giratemps a l'Hermione i li va explicar com fer-lo servir. La McGonagall li diu a l'Hermione que hi ha 3 coses que ha de tenir en compte. La primera és que no li pot explicar a ningú que té un giratemps, la segona és que ningú podia veure'l en 2 llocs a la vegada i la tercera cosa és que no podia canviar el passat. Aquestes eren les 3 coses que l'Hermione havia de seguir. També m'he deixat de dir que per poder obtenir un giratemps has de passar unes proves molt dures que doncs, fa el Ministeri de Màgia perquè no tothom pugui tenir-ne un. Com feia servir el giratemps l'Hermione? Doncs senzill, ell el feia servir perquè volia assistir més classes de les quals podia. Hi havia classes que se li solapaven amb les hores i doncs, no podia assistir a les 2 classes a la vegada. El que feia era anar a una classe, després s'amagava en un lloc on no la veies ningú, donava doncs, una volta al giratemps perquè una volta equival a una hora i després podia assistir a una altra classe, la classe que no havia pogut anar abans perquè se li havia solapat amb la que sí que havia anat. Tot i que abans us he dit que els giratemps no es poden fer servir per canviar el passat, a la tercera pel·lícula de Harry Potter i el Pres d'Azkaban veiem com en Dumbledore li diuen a Harry i a l'Hermione que facin servir el giratemps per salvar més d'una vida. És ben misteriós el temps. És poderós i perillós segons com ens en servim.
En Sirius Black és a la cel·la més alta de la Torre Fosca. I en coneixen els perills. No els han de veure. I els aconsello que siguin aquí abans que soni l'última campanada. Les conseqüències serien tan espantoses que no goso ni esmentar-les. Si tenen èxit aquesta nit, podran salvar més d'una vida innocent. Amb 3 voltes n'hi ha prou, crec. Després de que sortís aquest llibre, el tercer i la tercera pel·lícula, doncs va ser quan va començar tot el dilema aquest dels giratemps. La J.K. Rowling va haver de sortir a donar unes quantes explicacions i això es va solucionar al llibre 4. Primer de tot, la J.K. Rowling va dir que ella no se n'arrepentia d'haver fet servir els giratemps perquè realment havia creat una de les seves històries preferides de Harry Potter, que és doncs el Pres d'Azkaban, però el problema és que ella va crear la idea dels giratemps sobre la marxa. Això és una cosa que no tenia pensada. Què es va trobar? Que quan es va acabar el llibre, doncs, si treia els giratemps, la història no tenia cap mena de sentit perquè tot estava basat en fer servir un giratemps per construir, doncs, el que era el tercer llibre. Bàsicament, tot funciona gràcies als giratemps. Llavors es va trobar que si eliminava això, es quedava sense llibre. I el que va fer va ser doncs, que en el quart llibre va justificar que el Ministeri de Màgia havia destruït absolutament tots els giratemps del món. I així es quedava resolt l'ús dels giratemps. Si no n'hi ha, ningú els pot fer servir. I el tercer llibre, just al final, també es veu com l'Hermione retorna als giratemps, perquè és considerat doncs, un objecte molt perillós. Escolta, ets a casa d'en Hagrid ara. Si hi entres es pensarà que t'has tornat boig. Els que juguen amb el temps els hi passen coses terribles. No ens ha de veure ningú. En Sirius Black és a la cel·la més alta de la Torre Fosca. I en coneixen els perills. No els han de veure. I els aconsello que siguin aquí abans que soni l'última campanada. Les conseqüències serien tan espantoses que no goso ni esmentar-les. Llavors això tanca també la porta de que algú altre pugui tornar a fer servir un giratemps dintre de Hogwarts. Ell el torna i després al quart llibre els destrueixen tots. El gran error d'això també és que el llegat maleït, aquell llibre que no hauria d'haver existit mai de la vida i que encara no em puc creure que sigui canon de la saga, allà tornen a aparèixer els giratemps, que els crea un senyor il·legalment, i fa 2 tipus de giratemps. Un giratemps que només et transporta 5 minuts al passat i un altre giratemps que et transporta allà il·limitadament. Llavors, per què? És sumament estúpid que tornin. T'estàs tornant a carregar la història una altra vegada. Bueno, dit això, espero que no us hagi fet molt de liu amb el tema dels giratemps aquests. I, bueno, si teniu alguna altra pregunta o algun altre dubte, m'ho deixeu als comentaris. Deixeu-me també a veure què en penseu vosaltres de tot el tema aquest dels giratemps, perquè té tela, i ens veiem a la propera. Malifeta feta, adeu, adeu!